Tots ells venen a veure a un dels guitarristes més innovadors del món, Stanley Jordan. Bueno, pues es un artista que emociona, ¿no? Toca la técnica del tapping con dos manos, toca dos guitarras, guitarra y piano. Una técnica única, un arranjaments únics del jazz. Muy diferente a cualquier otra cosa que puedas escuchar. És un dels concerts de la temporada perquè mai abans havia vingut a Mallorca Stanley Jordan, un dels artistes més destacats en el món de la guitarra. El públic no ha faltat a la cita. I és que era per no perdre-s'ho, un virtuós sobre l'escenari que és conegut per la seva habilitat de fer sonar la seva guitarra com si fossin tres o quatre. El músic no viatjava sol, l'acompanyaven el reconegut contrabaix Charlotte Moffett i el prestigiós bateria Kingwood Dinner, que també va endur-se molts aplaudiments per part del públic. Amb dues nominacions als Grammys, disc d'or als Estats Units i al Japó, Anit va presentar a Palma el seu darrer treball, State of Nature. Una molt bona forma d'encetar la vuitena edició del Festival Guitarres del Món.